Bé, la tercera pregunta. Les últimes setmanes han començat a arribar a casa el rebuig del Consorci de Residus del Cor. Com se'ns va explicar en la reunió amb el gerent, aquest any hi havia una reducció de la taxa, però degut a l'increment de les unitats fiscals que han assolit a partir de la revisió del padró efectuada per la Diputació, aquest fet sabíem i compartíem que no va comportar queixes i reclamacions a l'Ajuntament, i en relació a això volíem saber quin ha sigut el nombre de reclamacions, si es té, efectuades a l'Ajuntament, i quina gestió s'ha fet per part de la persona que va vindre del Cor, de les reclamacions, si es feien a si mateix a l'Ajuntament o si s'enviava al veí o la veïna de Canals a fer la xàtiva a la seu del Cor. Gràcies. Bona nit a totes i tots. Com molt bé has dit, Vicent, aquest any Diputació fa una revisió del padró al Consorci CV5, nosaltres formem part dintre d'aquest consorci, i a Canals, al municipi de Canals, afloren 1.800 unitats fiscals. Totes elles no són verídiques, algunes errades hi ha, i nosaltres estàvem pendents d'esta problemàtica, la vam parlar i vam decidir reunir-nos amb Sergi, el gerent, i exposar-li el problema que teníem al municipi, perquè clar, moltíssima gent podria vindre a informar-se amb tota la raó del per què anar a pagar igual una persona dos taxes, dos unitats fiscals. Ho plantegem damunt de la taula i li proposem que vinguera una persona del Consorci, una persona tècnic en aquest aspecte, a Canals per a que donara, informara i gestionara tots aquests dubtes de les persones que pogueren vindre. Ens diuen que sí. He de dir que ha sigut l'únic poble on s'han gestionat les reclamacions i on s'ha prestat atenció i informació a l'usuari, l'únic poble, Canals. Decidim que aquesta persona estiga en un principi 2 setmanes i decidim que estiga a l'Ajuntament de Canals, encara que vull dir-vos que és un aspecte aliè a l'Ajuntament de Canals, això és Diputació de València i el Consorci, però pensem que era una bona idea que estigués a l'Ajuntament per ser més eficient, és a dir, per a que la persona que vinguera amb el dubte poguera vindre així i en tot cas que tinguera que preguntar alguna cosa a l'oficina de recaptació poguérem solventar-li el tema el més aviat possible. Sí, tinc més o menys el nombre de reclamacions, tenim al voltant d'unes 300, es van efectuar a l'Ajuntament per l'objectiu que estava comentant-vos, i no calia enviar-los a la seu del Consorci perquè després de parlar amb Diputació van aconseguir que la mateixa persona que venia per les vesprades en el Consorci poguera accedir a l'oficina virtual de recaptació de la Diputació per a poder gestionar sobretot els casos més fàcils, que són els més quantiosos. De totes maneres, el meu compromís és de donar compte al final del procés. Si teniu cap dubte més, sense cap problema us puc informar. Gràcies.